quan anava a escoltar jazz al Jamboree, una època hi havia un guitarrista que va arribar acompanyant a un gran organista que es deia Lou Bennett, i després es va quedar al Jamboree, es deia René Thomas, belga, considerat un dels millors guitarristes del món. I era un home que tocava allà, jo el vaig anar a escoltar, i mare diu com tocava, era brutal. I aleshores, una nit li vaig dir si em volia acompanyar un disc que jo anava a fer. I ell era un home prou peculiar, perquè quan acabava de tocar anava a un racó del Jamboree i continuava tocant sense enxufar. Mulleres de curt de vista, i la dona, digui, digui, tal. Diu, sí, sí, cap problema. Gravem a la matinada i cobrem $500. Llavors, jo en aquell temps estava amb una empresa del país que es deia Dixa, i l'empresa va pagar 250 i els meus pares 250. Després van donar el gran premi del Disco Nacional en aquest disco. Era una empresa que tenia una visió de puta mare, no? Perquè clar, fem aquestes coses, no? En fi. I bueno, era una època que els músics de jazz, molts d'ells es trobaven en un estudi per gravar un disc i rebien els títols en telegrama, alguns d'ells potser no els coneixien, i gravaven a la primera, no repetien. I bueno, aquell home, que encara no ens coneixíem massa, després sí que ens vam conèixer, no ens coneixíem massa, va seure i va dir a la matinada, als Lluïsos de Gràcia, un estudi de gravació, em volen donar els acords i el tempo ja podem gravar. I tots vam dir, mare de Déu, anàvem amb el Miralles, el Manuel Elias, el baixista, el Ferreres, la bateria, i va ser brutal el que va fer ell, va ser, bueno, el gran premi del disco espanyol, no sé què, aquest disco, i va improvisar. Llavors jo, molt modestament, he estudiat el principi que va fer improvisant aquesta cançó i el final. I aleshores el principi i el final és d'ell, i és jo sóc Francesc Pi de la Serra. Ja? Peso bastant de menjar molt, jo no dic res del que m'agrada i vaig pel món amb peus de ploma. Aquestes velles que van a missa perquè allà hi troben un racó, no tenen vells per estimar-les quan les veig on fan l'ocasió. Aquests que et perdonen la vida i que et tracten com un drap mai no s'han fixat en les velles, els fa basar el temps per tu. Pare que no tinc, això és mentida, no canto bé, això és veritat. I si la gent a mi em té maniat, que Déu les hagi perdonat. Thank you.
tot, com l'home, corrent a terra tenia manies i et feia aixecar les vuit en punt. Deien que era molt rondinaire, que no feia res, que no podia ser. No es podia anar com jo mirant a l'aire, per estimar calen diners. Però jo, Francesc, fill de la serra, fill de Terrassa i Sabadell, de mala raça no en sóc gaire, però tinc força mala pell. Em costava anar a dormir a l'hora, que els assenyats he fet costum. Jo, el meu pare, no tenia manies, i em feia aixecar. Thank you.